Ja és la castanyada, ja és la castanyada, panellets i castanyes, volem menjar panellets i castanyes. Anem a cuinar! Ens rentem les mans amb aigua i sabó. Barret de cuiner. Tots els ingredients a punt. I com fem els panellets? Agafem un bol ben gros per barrejar bé la massa, la patata un cop bullida, l'aixafem amb la forquilla i mig quilo d'ametlles ben ratllades i mig quilo de sucre a cullerades. I ara ve la part que tots estàvem esperant, amassar-ho bé amb les dues mans. Barreja, barreja i junts menjarem moniatos i castanyes i els teus panellets. Barreja, barreja tots els grans moments com un gran cuiner. Barreja, barreja sense miraments aquesta castanyada, com ens divertirem. Petites boletes i les vestim de pinyons com uns artistes del pinzell. Les pintem amb Rubén Nou. Només n'hi ha de pinyons? Si vols podem fer panellets de mil maneres, xocolata o codonyat, d'ametlles o cireres, ja en tenim un munt. Quina gana! I ara només falta per a taula ben posats a la safata i al fort 10 minuts. Ja saben la recepta amb tots els ets i uns. Barreja, barreja tots els ingredients, no te'n deixis cap. Barreja, barreja i junts menjarem moniatos i castanyes i els teus panellets. Barreja, barreja tots els grans moments com un gran cuiner. Barreja, barreja sense miraments aquesta castanyada. Xocolata? No et veig. Sí o no? A veure, mira la Mary. No et veig. Has menjat xocolata?